Som a Orruix, un dels viratges més coneguts, no solament d'Espa, sinó del Mundial de Fórmula 1. Un viratge amb unes enllaçades d'esquerra, dreta, esquerres d'alta velocitat, que els pilots pràcticament agafen a fons. I dic pràcticament perquè aquesta temporada els pneumàtics i la reglamentació que descarrega i molt aquests monoplaces 2014 farà que s'ho pensin dues vegades. Veurem, segurament en classificació sí que ho faran a fons, però veurem si en cursa sense el fric i amb els dipòsits plens són capaços d'agafar aquest viratge que agafa des d'aquesta baixada que venen de la recta i aquí ho veieu, aquesta increïble pujada amb corba que fa que sigui realment espectacular, no solament pels espectadors, els mirem des de fora, sinó també un viatge molt estimat pels pilots, un viatge realment d'aquells del risc. Aquí ho veiem, per exemple, una de les característiques és que els pilots aquí, sobretot quan van amb el dipòsit ple, toquen a terra. Aquí ho veieu aquesta part de l'asfalt molt més desgastat i és realment un espectacle pur, és el viratge d'O Rouge. I hem vingut fins aquí, fins al cim d'Eau és la part més alta perquè veieu què és el que veuen els pilots quan arriben a aquest punt d'aquest viratge. Pràcticament res, és una sortida d'aquestes enllaçades cegues i ens hem d'aixecar perquè puguem veure els límits d'aquesta sortida d'O Rouge. I si fem un una volta, veiem la magnitud d'Eurruix, un traçat d'alta velocitat. Aquí els pneumàtics pateixen molt. Els Pirelli aquí reben una càrrega de vertical de 1G i 5 pràcticament laterals. Sens dubte, un dels millors viratges del Mundial de Fórmula 1.